Per escriure sovint són molt importants els consells d'altres escriptors i escriptores. Molts dels més coneguts tenen el seu propi decàleg. Ara us transmetré algunes de les seves idees més importants. La Carol Joyce Oates diu: sigues el teu propi crític, compassiu i despietat. En canvi, la Jeanette Winterson ens proposa aquest consell. Si et trobes davant d'un problema, no t'aturis. Si no pots resoldre el problema, escriu una altra cosa. Però mai no t'aturis d'escriure. Aquest consell del Roddy Doyle m'encanta, perquè diu: sigues compassiu i sigues bo amb tu mateix. Escriu molt ràpid i escriu a doble espai. I cada vegada que tinguis una pàgina escrita, sencera, digues que bé que ho he fet. Considera-ho un triomf. I una cosa molt important que diu la P.D. James, que és: escriu allò que tinguis ganes d'escriure. És igual el que estigui de moda. Tu escriu el que sentis que vols escriure. Un consell molt bo de l'Edmond Leonard. No utilitzis massa signes d'exclamació. Pensa que per cada 100.000 paraules de prosa només el pots fer servir 2, màxim 3 vegades. I una de les meves autores preferides, la Margaret Atwood, que diu: fes exercicis per l'esquena, perquè el dolor impedeix tenir concentració. Franzen també diu una cosa molt interessant. Diu que el lector és un amic, no un enemic, i tampoc no és un espectador. I per últim, un consell molt bo de la Zadie Smith, una autora molt jove. Diu: entre que escrius una cosa i la publiques, deixa passar un lapse de temps prudent. I això ho diu perquè realment, per ser un bon crític de tu mateix, necessites prendre distància del text.